No tenia molt clar si volies... En aquest dia, en un principi, no volia sortir parlant, perquè... Bueno, amb l'apatia no em ve molt de gust exposar-me, la veritat. Però he pensat que mereixia un petit apartat. De fet, normalment quan em dóna apatia em fa com molta por, perquè... Sempre que he tingut moments així com de molt xungos, en plan... Jo he tingut sort, perquè quan he tingut moments, processos depressius, han sigut perquè m'han passat coses dolentes a la vida. No ha sigut un desajust del meu cervell, però sí que és veritat que sempre hi ha hagut aquesta apatia prèvia. Llavors ara és com que sempre fa respecte quan hi ha aquests dies. Tot i que no m'estigui passant res a la vida, però mira. I sempre em recorda aquests moments més baixos, però crec que aquests petits trucs m'han servit moltíssim per no capficar-me en buscar... Sí que és veritat que sempre tot intento buscar una solució i avançar, i llavors fer aquestes petites coses m'ajuden molt, sobretot a sentir que estic fent alguna cosa. Em costa no fer res, deixar que passi i ja està. Llavors és com un petit consol davant d'aquests dies més difícils. Però... Anímicament em trobo bé, o sigui, no em trobo... És apatia, no, i ja està, saps? No és estic trista, tinc dolor, saps? No, és simplement aquests dies que jo crec que a moltes persones ens passa, que són com dies que és com... Saps? Com... Em fa mandra tot. M'estaria tirada així en plan. I no... Re emotiva, en concret. De fet, fer aquest vídeo m'ha motivat una mica, com que m'ha ajudat bastant com a sortir una miqueta d'aquests dies de patia, però tampoc és que estigui a tope, però estic millor que el primer dia. I res, dura uns quants dies i després se'm passa i ja està, i la vida sigue. Però crec que es mereixia un apartat per això, perquè... És un sentiment com qualsevol altre i crec que
Vivim en una societat, no?, que ens diu que hem d'estar feliços sempre i tot ha d'estar bé correctament, perfecte, i que no es pot parlar d'estar trist, ni d'estar apàtic, ni d'estar res. Llavors, parla de sentiments que... Bueno, també és veritat que sempre es va com al contrari, no? Alegre, trist, i hi ha aquest sentiment entremig que és l'apatia, que crec que també això, es mereix un puesto... un puesto aquí, i ja està. Espero que si algú se sent igual o s'ha sentit igual, li serveixi una mica de consol, per veure que no és l'única persona que li passa això. Òbviament, pràcticament res dels sentiments que tenim són únicament nostres, així que res, espero que això, que us hagi servit. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright.